Ses feixes. Decrèpits. Hotel Conchambre. Pongo Botraco. Strombers. De gruixuts, catarres i diversiones. El son de la xama i xarango. I aquest any ho petarem altre cop amb... Acció, el retorn de diversiones... I Animals DJs. I moltes sorpreses que us estem preparant. El 30 de gener, a partir de 11:45 de la nit. Al pavelló de Sant Joan de Mollet. No deixis que el fred t'atrapi. Però com un poble de 500 habitants? Pots resistir tant? Fent unes festes brutals en ple hivern? La resposta no la trobareu en el què. És fent amb el qui. I en el com. Al·lucinant. Diversió. Brutal. Moltes trucades. Maig! Desfase. Esforç. Meu! Ressaca. Nervis. Satisfacció. Inexplicable. El poble de Mollet sent passió per la festa d'hivern.